Hola, en aquest vídeo us ensenyarem a incorporar referències de forma ràpida i senzilla a Zotero des de l'Cercatot, el cercador de la biblioteca. En primer lloc, accedirem a la pàgina web de la biblioteca i introduirem la nostra paraula de cerca. En el nostre cas, ens interessa trobar articles, així que utilitzarem els filtres de cerca. Un cop haguem consultat els resultats i ja sapiguem quins articles volem importar a Zotero, haurem d'accedir al botó de Zotero Connector. S'obrirà aquesta finestra on apareixen els resultats de la pàgina de l'Cercatot que estem consultant i aquí seleccionem els articles que ens interessen. Un cop seleccionats, fem clic a OK i un cop anem a Zotero, veiem que ja estan tots importats.